Hola, el meu nom és Agustí Lobo, jo treballo a l'Institut de Ciències de la Terra Jaume Almera, del CSIC, a Barcelona, en teledetecció, remote sensing, teledetecció del medi ambient. He conegut el vostre centre a través de la meva col·lega Teresa Sebastià i som socis des del seu projecte FluxTech.